Benvinguts al canal Ban2000. Amb aquest tutorial explicarem què fer quan ja tenim la pel·lícula acabada. Doncs el primer que hauríem de fer seria guardar la pel·lícula utilitzant l'arxiu guardar projecto com. Bé, aquest arxiu que guardarem serà la pel·lícula tal com la tenim, és a dir, que podríem més endavant canviar-li la música o afegir algun fotograma més o treure algun fotograma més. El guardarem en un lloc, en aquest cas el guardaré a vídeos, al meu ordinador, i anem a guardar i ja està, guardat. Anem a veure com la tenim. Anem a arxiu, vídeos, i aquí la tenim, Roig One, és aquesta d'aquí. Perfecte. La segona cosa que hem de fer és editar-la i un cop l'editem, aquesta pel·lícula ja no la podrem canviar. Serà quan la podrem pujar, per exemple, a YouTube, a Vimeo o a qualsevol plataforma per fer-la pública. Anirem a guardar pel·lícula como, recomendada per a aquest projecte, recomanada per aquest projecte, i en aquest cas també la guardarem a la mateixa carpeta de vídeos, però per fer la diferència posarem master. Perfecte, i direm guardar. Sortirà una línia de temps, que serà més o menys llarga, depèn de la quantitat de fotos que hàgim posat, si posem algun vídeo, si hem posat una pista de música, si hem fet una introducció i una sortida. Tot això dependrà perquè es gravi més ràpid o més a poc. De moment he fet aquesta pel·lícula curteta perquè vagi això molt ràpid. Aquí ara tenim el 60, el 70, perfecte, ja està guardat. I ja ens donarà aquestes tres opcions, que si la volem reproduir per veure com ha quedat, anar a la carpeta on l'hem guardat o tancar directament. Molt bé, doncs fins aquí aquest tutorial i ens veiem molt aviat. Fins ara.